Generació de merda, generació de merda. Marc, vas a sopar? Sí. Què et faràs? 1000 fulls de salmó amb vinagreta de ceps silvestres i salsa de tòfona. Ja. Una pizza, oi? Una pizza. Jo també en vull, en tens una altra per mi? Demà te la pago. Una altra? Si te l'anava a agafar tu. Jo no en tinc. Doncs jo tampoc. Ja. Estem fotuts, oi? Molt fotuts. Són 11:15 i la gana et desespera. No has sopat i poca cosa és el que dines. Com és lògic, vas i obres la nevera, però ja saps que dins només hi ha taranyines. I t'emprenyes, t'enrabies, crides, plores, perquè ets burro i no hi has caigut fa estona. Arreglar-ho era fàcil fa 3 hores, però és que ara ja ha tancat el Mercadona. I què fas? D'on coi trauràs menjar? Que passis fam és una opció del tot descartada. Però de cop ho pots solucionar. Ha obert un bàdula que és just a la cantonada. De pell color de caqui, fas reals els meus desitjos. La gana no deixes que m'ataqui. Tens tot el que buscava per fer un sopar de luxe, ja no trobo ni una trava. Cobres sempre amb alegria mentre mires pel·lis índies en què ballen tot el dia. I als prestatges hi ha productes que no sé si són legals, però pagar m'has dit amigo i amb això res més no em cal. Carabossa? No només són eficients aquests asiàtics, els admiro per la seva rapidesa. Quan tens set sempre apareixen ben simpàtics i ofereixen per €1 la cervesa. I si sudes de la seva puta cara, insisteixen com 800.000 vegades. Ja va bé, perquè si als bars la birra és cara, pots tornar a ells de forma descarada. Són molt bons en moltes coses, però com és evident, ningú és perfecte. Si en ve un que intenta vendre roses, venen ganes de fotre-li el ram dins el recte. Oh, paqui, pensadors i caqui, el bigoti és millorable. Molt millorable. Permet-me que jo això ho destaqui. Esperant-me a la botiga, que a vegades per desgràcia fa pudor a bonyiga. Però ja sé que penques massa i no cal ser tiquis-miquis amb la higiene si és escassa. Hi ha cops que quan em cobres m'has parlat en català i és llavors quan m'emociono i tinc ganes de plorar. Babosseta? Paqui, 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 oh, paqui, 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 oh, paqui, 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 oh, paqui, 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 oh, paqui, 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 oh, paqui, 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 oh, paqui, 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 cervesa, mira mi. Roger, digue'm una cosa. Què? Amb l'emoció de cantar no hem comprat les pizzas, oi? Exacte. Merda de vida. M'ho has tret de la boca. Generació de merda, generació de merda. Uf, qué cabrón, Mucha festa y al final tengo que coger yo.